Des de la comunitat romaní us desitgem, totes juntes, s'estimem, tots l'estimem, salut i llibertat! Amb aquestes paraules en llengua romaní i en valencià, ha finalitzat el manifest amb què Intersindical Valenciana i una sèrie d'associacions han commemorat el Dia Mundial del Poble Gitano, que se celebra el proper dissabte. Ha sigut una jornada reivindicativa per reflexionar sobre les qüestions que encara queden pendents en el poble gitano. Hoy estamos aquí para exigir que acabe el racismo contra la etnia gitana. Que se nos tenga en cuenta, que sobre todo existan y hayan personas gitanas en todos los ámbitos que puedan representar a toda la población. Nuestro compromiso es que se acabe el antigitanismo. Que se luche contra el absentismo escolar, que las personas gitanas puedan llegar a niveles de educación superiores para que puedan participar y puedan ejercer plenamente sus derechos. Desde nuestro sindicato, como no puede ser de otra manera, apoyamos las reivindicaciones de la comunidad romaní a favor de la igualdad y la no discriminació. Juntament amb el manifest ha tingut lloc una taula redona, tot amb un objectiu ben clar, el reconeixement ple dels drets de la comunitat gitana.